Com cada estiu, l'espectacle de la Colla Dolça Tardor és un gran èxit de públic. Amb la platea del Jardí ben plena, han presentat l'espectacle amb la música als peus. Amb l'escenari convertit en un plató de televisió, s'han anat succeint una vintena de números de diferents estils. Des de cabaret a I Will Survive, passant per cançons de Village People, Tina Turner o Pitbull. No hi ha faltat sarsuela, habanera i també un Charleston. Una quarantena d'actors i ballarins en escena fent coreografies, playback i lluint uns 150 vestits diferents. Han estat gairebé 2 hores d'actuació amb aquest final.